Anem a representar el 5-metil-hept-2e. Primer de tot, veiem que és un alquè en el qual en el segon enllaç hi haurem de posar un doble enllaç. La cadena principal hept té 7 carbonis. Per tant, posem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carbonis. En el segon enllaç hi posem un doble enllaç i en el carboni 5 hi hem de posar un metil. 1, 2, 3, 4, 5, aquí posem un metil. I ara ja es tracta d'anar posant tots els hidrògens que calguin. De manera que recordeu, cada carboni ha de tenir 4 enllaços. I ja estaria. Anem a representar el 2-etil-hexa-U4-diè. Torna a ser un alquè, en aquest cas, amb 2 dobles enllaços. La cadena principal, hexa, té 6 carbonis. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. En l'enllaç U i 4 hem de posar un doble enllaç. 1, 3, 4, doble enllaç. I en el carboni 2 hi hem de posar un etil. 1 i 2, i aquí posem un etil. I vinga, anem a posar els hidrògens que calguin. I per acabar aquesta part, anem a representar el 3-metil-hexa-U5-diì. La terminació és I, per tant estem parlant d'un alquí. En l'enllaç U i 5 haurem de posar un triple enllaç. La cadena principal és hexa, per tant posem 6 carbonis com a cadena principal. En l'enllaç U i a l'enllaç 2, 3, 4, 5 posem un triple enllaç. I al carboni 3 hi posem un metil. 1, 2, 3, aquí posem un metil. I vinga, anem a posar els hidrògens que calguin.